Així de blanc estava tot el sector de Baqueira, el dijous 12 de desembre, primer dia que obria l'estació. Una imatge que sembla més de mitjans de temporada que no pas de principis de desembre, i això que 6 dies abans no hi havia ni un floc de neu. Jo crec que a les 7 del matí ja estava impacient esperant i a les 9 ja al huevo a punt per pujar i res, ja portem un ratet esquiant, una mica per pista, entre pistes, una mica de tot. Boníssim, i esperem molta gent aquest cap de setmana i per Nadals també, i jo crec que serà una temporada èpica. Pues muy bien, muy contento, hemos empezado la temporada y la verdad que las pistas están maravillosamente. Ha tardado un poquito en inaugurarse la temporada este año, pero bueno, al final llegó la nieve y la verdad que las condiciones son espectaculares. Ha sido una nevada increíble. Yo estaba estos días por aquí y ha caído una cantidad de nieve, el primer día muchísimo, pero luego al día siguiente siguió nevando toda la mañana y acumuló un montón de nieve y las pistas están impresionantemente bien preparadas. La verdad que un disfrute, una suerte, un regalo. Si tots els afortunats que el mateix dijous varen poder esquiar o surfejar per les pistes de Baqueira tenien un somriure que anava d'orella a orella, ja us podeu imaginar com de content estava el seu director comercial. Ha arribat una setmana tard, no? La veritat que hem perdut el pont, però és veritat que aquesta que tothom deia que anava a ser molt bona, efectivament, ha estat molt bona. Al començament una mica de vent, a la part alta, però després va vindre la segona part, que ens va deixar també neu a dalt, i sobretot la baixada de temperatures que també ens ha permès reforçar aquests 80 centímetres de neu que s'han caigut durant aquest període de mal temps. Jo crec que la temporada està assegurada i que les condicions són espectaculars, com podeu veure ara mateix. Avui, el primer dia, únicament obrim la part de Baqueira. S'ha fet molta feina per poder obrir tot sencer. Tenim uns gruixos entre 80 i 40 centímetres, 80 la part alta, i encara que està més ventat la part alta, però hi ha puestos que hi ha 80, 70, 80 centímetres i la part baixa entre 40 i 50. La neu assegurada per Nadals i una base molt bona, perquè ara quan vagin caient més nevades ja es poden afegir aquestes nevades. Les condicions són molt bones i esperem que a poc anem obrint. Ara tenim Baqueira avui i demà, i el dissabte ja obrirem la connexió amb Bonaigua i la connexió amb Beret. I a poc obrim més i més pistes i intentar arribar al Nadals amb el 100% obert. Com que la millor forma de saber com estan les pistes és baixant-les, acompanyàrem a Xavier Obeira a fer un parell de descensos parant prèviament a un nou indret ideal per immortalitzar la nostra presència a l'estació amb una fotografia. Són aquestes lletres, hem ficat unes lletres, la veritat, que espectaculars, en la zona del Cap de Baqueira, amb un fons que tens tota la muntanya del Montarto, del Tuc de Salana, i on la gent podrà passar esquiant, fer-se una foto, un selfie, i de veritat compartir-ho amb nosaltres a les xarxes socials. Crec que és un punt estratègic per a la gent pugui rebre un bon record de Baqueira i repartir-ho amb els amics. Continuarem el descens en direcció a la cara nord de Baqueira. Per tot arreu, el color blanc és omnipresent i les pistes amples i impecables. Jo crec que millor que mitja temporada, estava espectacular. Per ser el primer dia, jo crec que feia temps que un primer dia de temporada no estava tan bo, o sigui que pinta bé aquest centenari aniversari. Ens acomiadem del director comercial de Baqueira, Beret, i agafem el telecadira Jordana. De pujada, el paisatge continua sent de postal. Arbres completament carregats de neu, com si estiguéssim en un país nòrdic, i amb el color blanc que inunda tot el paisatge que abraça la nostra vista. De fet, ens desplacem fins al mirador, el balcó situat al Cap de Baqueira, per veure unes vistes immenses sobre bona part dels Pirineus. El massís de la Maladeta, amb la Neto, el Tuc d'Estanyets i a la dreta el Tuc de Conangles, el Montardo
i al seu darrere el Bessiberri Nord. Tot, absolutament tot, està carregat de neu, des dels cims més alts fins al fons de les valls. A més, en temperatures per sota dels 0 graus, cosa que permetia continuar fabricant neu per recobrir les pistes tocades pel vent. Sota un sol magnífic, almenys durant el matí, els afortunats que pujaren a l'estació pogueren gaudir de molts bons girs, ja fossin esquiadors, snowboarders o practicants de telemarc. I també tant per pistes com per fora pistes. Amb l'obertura de l'estació i davant el risc d'allaus, s'acostaren a Baqueira molts amants de l'esquí de muntanya. A mig matí, els núvols acabaren per tapar el cel, però la major part de les persones que pujaren a pistes continuaren gaudint de magnífics descensos, no tan sols per l'excel·lent qualitat de la neu, sinó també perquè hi havia molt poca gent a pistes. Ya sabía que había mucha nieve porque estaba al tanto de lo que había caído y además llevo 2 días por aquí haciendo esquí de montaña esperando que abran la estación y ya sabía que había un paquete muy grande en todas partes. Así que no me ha sorprendido. Un buen inicio de temporada. Tarde, pero bueno. Més d'un dels habitants de la Vall d'Aran, en plegar de la feina, pujaren a l'estació a primera hora de la tarda per gaudir de l'inici de temporada amb tan bona neu. Aquest és el cas d'en Ricard Monbiedro, que dirigeix una botiga especialitzada en snowboard. Aquí el veiem agafat de mans amb la seva xicota, una forma de lliscar la neu en parella, que probablement només es pot fer sobre taula, ja que amb esquís resultaria gairebé impossible. Per ser el primer dia està blanquet, perfecte. La neu una mica transformada ja, i ja com una mescla de neu de canó i neu natural, i a vegades costa agafar-li el truquillo, a part de que és el primer dia, tampoc podem forçar més. Vull dir, està perfecte. Després de fer algunes baixades per pistes, anem a fora pistes, per una zona de suaus pendents. Posteriorment, passem pel costat del bosc, al voltant d'uns arbres tan carregats de neu que semblen de pel·lícula. De fet, són imatges que no solen ser habituals a les nostres latituds i que només es poden veure molt de tant en tant al llarg de la temporada. Per això sorprèn encara més que sigui justament durant el primer dia. Des de mitjans de desembre, tant Baqueira Baret com d'altres estacions d'esquí ja han obert les seves portes i dia a dia van incorporant més quilòmetres de pistes a disposició de tots els amants de l'esquí i l'snowboard perquè puguin gaudir una temporada més dels esports de la neu. Primer dia de la temporada, collonut. Com diuen aquí, de puta mare.